Los amuter son sistemas agroalimentarios multifuncionales territorializados. Son modos de producción agrícola singulares que se caracterizan, por una parte, por su dimensión histórica, implantados durante siglos en el territorio valenciano. En segundo lugar, porque son espacios geográficos que se han ido adaptando a las propias condiciones físicas del territorio. Y finalmente, se trata de espacios con cierta carga de sostenibilidad. Son espacios sostenibles desde el punto de vista económico, social, medioambiental y cultural. Y todos ellos, además, se caracterizan por un reconocimiento social, un reconocimiento por parte de la sociedad local del valor de estos paisajes. Així al Baix Maestrat sempre hi ha hagut una tradició del cultiu de l'olivera. Antigament compartia l'espai en el que eren les vinyes i cereals, però actualment s'ha anat imposant i s'ha convertit ja pràcticament, sobretot en esta àrea, en un monocultiu d'olivera. Un cultiu molt important per l'economia de la zona perquè pràcticament tots els pobles tenen molins d'oli que solen ser cooperatives, tot i que també hi ha xicotetes empreses que s'han especialitzat més en producte més exclusiu, però la majoria de cooperatives d'estos pobles són l'empresa més gran que hi ha dins de cada municipi. L'olivera té diversos factors perquè es cultive aquí al Maestrat, no? Una és la pluviometria que tenim, que és una pluviometria normalment baixa, màxim 400-450 litres per metre quadrat i any, i l'olivera té molta capacitat d'arreglament i ella mateixa governa. Vull dir que si no pot aguantar el fruit, lo tira. Vull dir que és un arbre molt espavilat. Després també els vents forts que ens fa del nord-oest, que això també l'arbre té que ser resistent, la fusta resistent, i al final tenim el cultiu aquí perquè com no ens fa moltes humitats, si no és l'olivera tindria molts de problemes. Sobre si el sistema olivarero del Maestrat responde a las características de un samuter, podemos decir que en parte sí, en parte no. Por lo que respecta al paisaje, sí que es un samuter, porque es un paisaje que ha sido muy poco tocado, mantiene las estructuras de secano, mantiene la piedra en seco, que es patrimonio de la humanidad, y es además un SIPAM, un sistema importante del patrimonio agrícola mundial, reconocido por la FAO. En cambio, por lo que respecta a la producción, todavía es una producción incipiente por lo que respecta a la calidad. La mayor parte todavía es de baja calidad y se lleva a mercados bastante lejanos. L'olivera ens ha servit per la domesticació del territori, en treballs de pedra en sec, abancalaments, i això és una peculiaritat, no? El que passa és que no podem competir en quilos i avui en els preus, però sí que podem competir en varietats diferenciades que no tenen altres llocs. Per tant, també ahir podíem veure la vertiente de la producció i la vertiente també del paper que juga la política agrària comunitària, que aquí, en tots aquests temes d'abancalament, de ruralitat, de despoblament inclús dels pobles, això ho hauríem de lligar-ho i la PAC hauria de ser una miqueta més alegre de cara a lo que és zones com el Maestrat i zones d'interior de la Comunitat Valenciana. Si no, pot ser un cultiu cada vegada més marginal i a pedres. Nosaltres només podem competir al mercat de l'oli d'oliva en qualitat. En quantitat no podem competir en altres àrees de l'Estat, com pot ser, per exemple, els grans latifundis de Castella o Andalusia. Llavors tenim que posar en valor, sobretot el paisatge, a través del minifundi de secà, que és l'estructura agrària valenciana que hem tingut sempre així, i a partir d'ahir, en aquest microespai on s'ajunta paisatge de pedra en seca, que està valorat com un patrimoni de la humanitat, més les oliveres mil·lenàries que estan protegides per la llei de patrimoni arbori, més unes varietats autòctones, doncs fer una simbiosi de totes aquestes coses per treure olis de gran qualitat i embotellar-los en botelles, deixar-nos desgraners com s'ha fet fins ara i intentar sortir al mercat en un producte diferenciat d'altres zones productives. En definitiva, los amuter, los sistemas agroalimentarios multifuncionales territorializados, son paisajes culturales. Son paisajes
que forman parte de la sociedad valenciana.